dia, Argentona. Avui parlarem del Castell de Borrià, un castell a dalt d'un turó situat entre Cabrera de Mar i Argentona. Concretament, parlarem d'un grup de 3 noies que formen el conjunt de les Bruixes Borrià. Per explicar-vos-ho millor, tenim a la Bruna al mateix castell amb una enviada especial. Gràcies, Júlia. Som aquí amb l'Ona Banks, la representant de les Bruixes Borrià, que ens explicarà amb més detall qui són i què fan aquests 3 personatges tan coneguts i representatius del castell i la zona. Ona, qui són exactament les Bruixes Borrià? Les Bruixes Borrià són unes bruixes que surten de nit a divertir-se i a espantar els habitants del castell, ja que no volen ser vistes. N'hi ha 3, la Berenguera, que li agrada el color vermell, l'Ermesenda, que li agrada el color verd, i la Vall de Flors, que li agrada el color morat. Gràcies, Ona. Doncs ara ja sabeu una mica millor qui són les Bruixes Borrià. Bruna Busquets, dins Argentona TV, Castell de Borrià. Sí, gràcies, Bruna. Fins aquí el telenotícies d'avui, que no podia acabar d'altra manera que amb la cançó de les Bruixes. Escoltem. Ai, aquesta nit, quan tothom és dins del llit, quan tothom és dins del llit, surten d'amagat, les Bruixes Borrià, les Bruixes Borrià. Ai, aquesta nit, quan tothom és dins del llit, quan tothom és dins del llit, surten d'amagat, les Bruixes Borrià, les Bruixes Borrià. Són les bruixes, sí! Les bruixes del castell de Borrià. Mai ningú no ens ha vist pas. I si algun cop ho fes algú, ai, pobre d'ell. Som les bruixes, sí! Les bruixes del castell de Borrià. Mai ningú no ens ha vist